En motiu del Dia Mundial de la Higiene de Mans, professionals de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta han participat en un seguit d'activitats amb l'objectiu de conscienciar sobre la importància de la higiene de mans. Una de les activitats que ha sorgit enguany com a novetat ha estat un escape room en el qual els participants havien d'esbrinar fins a 5 enigmes. L'equip guanyador ha aconseguit resoldre l'escape room amb un temps rècord de 12 minuts i ha estat guardonat amb el dinar degustació al restaurant L'Antic Molí d'Ulldecona amb una estrella Michelin. El xef del restaurant, Vicent Guimerà, ha estat l'encarregat de donar el premi a l'equip guanyador. Un d'ells ha sigut com a novedós, que ha sigut un escape room formatiu, sobretot per a conscienciar la importància de la higiene de mans. Per què? Perquè la higiene de mans és la mesura més eficaç, més econòmica i més senzilla per a previndre les infeccions. L'escape room consistia en 5 enigmes que havies de resoldre relacionat amb temes d'higiene de mans, evidentment. Hi havia també vídeo, era molt interactiu i que tenien com a màxim 30 minuts per a sortir d'aquella sala que vam escollir, la sala de la biblioteca, per les seves característiques i estructures. Va ser superdivertit, molt ben currat i treballat i ens ho vam passar superbé. Van ser 13 minuts a full. De fet, vam sortir a estar volant d'allí perquè els segons compten i la veritat és que ho vam fer superbé. Nosaltres l'estratègia era estar molt separats i que tothom parlés del que veia i ens va sortir bé.